Soc l'Ariana Fruns, soc fisioterapeuta, osteòpata i psiconeuromonòloga i des del 2006 que vam obrir el centre, l'estudi, que l'inici era l'estudi fisioterapèutic, ara ja és l'estudi Vic. I jo soc el Francesc Carrats, soc també part de l'estudi, juntament amb l'Ariana, nosaltres som fisioterapeutes, osteòpates, i ens dediquem molt més a l'àmbit de la pediatria i la ginecologia. Jo em dedico molt més a l'àmbit esportiu, després he sigut també esportista d'elit durant més de 25 anys, i res, tenim un centre a Vic on sempre tenim ganes de mirar endavant. I innovar i evolucionar pels pacients. Com educar el pacient o l'educació del pacient jo crec que és una de les parts més importants que tu li pots fer amb el pacient. Perquè moltes vegades el pacient et ve allà amb una visió de la seva patologia, amb una visió del que ell pateix o refereix, després de mirar-ho o què li ha dit algun company seu o què ho mira tothom a Google. Llavors, què passa? Que quan un ve, per exemple, per una tendinopatia o ve per un problema que ell refereix, un ja ve mal informat, ja ve espantat. Per exemple, ell et pot venir per un problema de genoll i automàticament estan mirant amb el sistema de què estem parlant de la pressió arterial i llavors ell mateix ja està dient que té una pressió arterial baixa perquè ho ha vist aquí i automàticament nosaltres això també ens fa sospitar que potser no és un problema de genoll, un problema articular, que també pot ser un problema vascular. Llavors, vulguis o no, la informació que tu li estàs donant al pacient aquí, indirectament el pacient també el fa reflexionar de moltes coses. El que passa és que fa consciència de coses que potser ells no hi donaven importància i d'una manera de també poder-los donar una bona informació i a més la coneixença de la patologia, quins tractaments pot haver-hi i quina evolució i quins pronòstics.